us presento l'experiment que està englobat dins de l'activitat d'indagació, l'absorció de l'aigua. És un experiment dins d'aquesta activitat que segueix la metodologia basada en la indagació, que és una metodologia que permet que els nens i nenes treballin, pensin i parlin com ho fan els científics. Per tant, ajuda a desenvolupar la competència científica. Aquesta activitat està centrada en nens i nenes entre 4 i 7 anys. Vale? Us explicaré només l'experiment. La indagació és una mica més complexa i té diferents parts, però ara mateix només us presentaré quin és l'experiment que podeu fer pues a casa, a les escoles o on vulgueu. Comencem. Tot experiment necessita una pregunta de recerca. En el nostre cas, la pregunta serà: quin material absorbirà més quantitat d'aigua? I com a materials tenim aquests. Poden ser uns altres, però nosaltres tenim la llana, el paper de diari, el porespan, l'esponja, la baieta i el paper de cuina. Són diferents materials, però tenim el mateix pes. Tots pesen 7 grams. Okay? Llavors, ara procedirem a fer l'experiment. Quin és el material que més quantitat d'aigua absorbirà? Una cosa interessant seria que els nens i nenes fessin les seves prediccions, les seves hipòtesis. Ens diguin ells quin creuen que és el material que absorbirà més aigua. Per comprovar-ho és per la qual cosa fem l'experiment. Llavors, el que farem serà, tenim aquí unes diferents safates, una safata per cada material, i el que farem serà omplir la mateixa quantitat d'aigua. Jo he posat aquí 250 mil·lilitres d'aigua, però podeu fer el volum que vulgueu, però sempre el mateix. Llavors, aquí agafaríem una proveta que la vegi bé. Molt bé. I la posaríem a la safata. Hem repetit aquest procediment en totes les safates. Totes tenen la mateixa quantitat d'aigua. Molt bé. Per comprovar quin material absorbirà més quantitat d'aigua, el que farem serà agafar cada material, deixar-ho un temps i ajudar a que intenti absorbir la màxima quantitat d'aigua, i després exprimirem la quantitat d'aigua que hi ha a l'interior per poder-la treure, no? Saber quina és la quantitat que hi havia. Per exemple, començarem amb el de la llana. Doncs aquí hem de fer, per això dèiem lo de jugar, no? L'activitat es diu jugant amb l'aigua, és com es forgen els científics i les científiques. És una activitat que necessita una mica d'espai, pot haver-hi una mica de problemes, perquè ens podem esquitxar. Per tant, és una mica, no és massa neta, però bueno, és divertida. Llavors, si ja pensem que tenim tota l'aigua possible entrat dintre de la llana, el que farem serà anar i premem bé la llana per intentar que quedi eixuta. I tota l'aigua que hi havia dins, tota l'aigua la podem treure. Una mica més, una mica més. Quan veiem que ja està bé, que no podem treure més aigua, anirem a la part, una part molt interessant des d'un punt de vista didàctic, que és aquesta activitat ens permet poder representar de manera molt visual i molt vivencial una representació gràfica dels resultats. En aquest cas, hem extret tota l'aigua que hi havia dintre de la llana i aniríem al got de la llana, en aquest cas és aquest d'aquí, anem al got de la llana i posem tota l'aigua que hi havia dins, l'aboquem en el seu got. D'aquesta manera, el que estarem construint és un diagrama de barres on es mostra la quantitat d'aigua absorbida per cada un dels materials, la quantitat d'aigua que hi havia dins del material. I la tenim aquí. Com ho hem fet nosaltres, tenim molt clar què ens està representant aquest gràfic. Ara el que faríem serà una a una, cada una de les diferents condicions, farem l'experiment i mostrarem els resultats en el gràfic. Bé, doncs, ja ho tenim. Hem pogut
comprovar quina és la quantitat d'aigua que ha estat capaç d'absorbir cada un dels materials que teníem aquí a la taula. Com veiem al gràfic, està clar, es veu clarament quin és el que més ha absorbit, que és l'esponja. El segon ens ha donat a nosaltres, en aquest experiment que hem fet, el paper de cuina. Sí? I el que menys, el que no ha absorbit pràcticament res, perquè hi ha un zero que no es veu res, el PoreXpan. És una manera, com veieu, molt, molt, molt intuïtiva de conèixer com funciona un diagrama de barres. Per complementar una miqueta més, us proposo que cada nen i nena pugui fer el dibuix del resultat que ha tingut en el seu experiment, el pugui dibuixar en un paper. I d'aquesta manera ens quedem el resultat de l'experiment que hem fet.